Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil presenta el projecte Casals en Xarxa, una producció de Els Tres Casals de l'Equador. Retransmet Ràdio Amèrica Barcelona. Bon vespre, bon dia, tot i que avui costa dir bon dia perquè estem en el, just a l'inici de l'atac de Rússia a Ucraïna. Bon dia a tots, sobretot. Una altra jornada de Casals en Xarxa, un altre punt de trobada aquí d'aquests dijous que ja portem quasi 2 anys fent aquestes trobades, que són, sempre ho dic, ja és una trobada més que un programa, ja és una trobada també personal, que és una iniciativa doncs, de fer sinergia, d'empoderament com a catalans a l'exterior, com a catalans, i sempre també doncs, agrair a tots els que feu possible el programa, tots, ja ho sabeu, tots els que esteu aquí, tots els casals, tota la gent que fa força per tenir, per tirar endavant aquest projecte. També doncs, agrair especialment al nostre convidat d'avui, l'Adrià Alsina, recentment anomenat comissionat de Relacions Exteriors del Consell per la República, que és un nou actor que tenim com a catalans, una nova eina per donar a conèixer i per moltes funcions, per moltes tasques que ara ens explicarà doncs, l'Adrià. Moltes gràcies. Res, doncs ja sabeu que estem sent transmesos per xarxes dels casals de Quito, Guayaquil, de Paranà, de La Plata, per YouTube i per Facebook, i que la Ràdio Amèrica Barcelona transmetrà aquest programa el dimarts a les 10 de Catalunya. Doncs res, dit això, endavant amb l'agenda, dels casals catalans i de la Catalunya exterior. Endavant, Nieves Tuset. Hola, hola. Ok. Hola a tothom. Comparteixo amb vostès l'agenda de Casals en Xarxa. Iniciem en activitats de llengua catalana i d'altres. Curs accelerat de català a nivell bàsic 1 per a viatgers i becaris en el Casal de Paranà. La Plata continua amb les classes d'occità i un nou curs regular bàsic 1 en modalitat virtual comença el 7 de març. El Casal d'Araba al País Basc fa classes de català d'octubre a juny. Guayaquil va tornar a classes presencials nivell 1, 2 i 3 en curs. Catalunya i Santa Fe, Argentina, també ofereix classes presencials. Quito imparteix classes de català tot l'any i tots els nivells. Stuttgart, Alemanya, fa classes de català online per a adults. I per xiquets i xiquetes, l'esplai un cop al mes. Si tens interès a fer de monitor, posa't en contacte. Buenos Aires també ofereix classes de català tot l'any. I per practicar el català es troben quinzenalment a Parlem-ne. Catalonia, São Paulo, dona un curs virtual de llengua. La UMD ofereix classes de català per adults en línia. La Universitat de Bologna, Departament d'Estudis Catalans, ofereix de manera gratuïta curs de llengua catalana per a Erasmus en modalitat virtual. I Bologna, el 22 de febrer, va iniciar el segon semestre de literatura catalana en el CILI. Qui pot tenir saudade sense tenir enyorança? Lisboa, curs de català en diversos nivells. Sydney, Austràlia, ofereix un nou curs de català per adults en tots els nivells en modalitat virtual. I a més, tornem aquest primer semestre les activitats en català per a nens i nenes a l'esplai infantil. Associació Mutual Montepío de Montserrat de Buenos Aires ofereix classes virtuals de català tot l'any. Ara, convocatòries i altres activitats permanents. La Plata, Argentina, convoca veus per a la seva coral Montserrat. El centre de Mendoza, Argentina, convida a incorporar-se al seu coro Montserrat Ventel. I també des de Mendoza proposen trobada per fer puntes de coixí. Cola Cacerera de Cercle Català de Madrid, vine, coneix i participa. Assajos oberts en la seu de Vallecas, Madrid. Divendres a 8:15 del Fosquejar complim el protocol COVID. El casal català de Stuttgart fa passejada en català per Bad Cannstatt dissabte 19 a les 11 hores Europa. Des del casal de Catalunya de Buenos Aires, cada dimecres a les 22 hores de Catalunya, un nou episodi de Catalunya Avui.
Barça Ràdio des de Buenos Aires cada dilluns a les 7 del vespre, català amb conducció d'Alberto Calloguero per Ràdio AM 610. Ràdio Catalunya Itàlia cada dimarts a les 9 del vespre de la Unió Europea amb Rafael Hidalgo i Laia De Luca. En Rap Ràdio, part activa de Casals en xarxa, pots trobar i escoltar a rap.cat. La Rap té una àmplia programació que vincula Latinoamèrica amb Catalunya. Fútbol y política, una historia de amor. Escolta a la rap.cat amb l'Albert Alcántara i la Míriam Aymamí, dilluns, 20 hores, Catalunya. La Sessió Catalana de Socorros Mutuo Montepío de Montserrat de Buenos Aires ha engegat un curs d'història visitando Catalunya en la Edat Media. La setmana passada vam tenir el punt de trobada, van ser amb Héctor López Bofill, jurista, escriptor, polític, professor i activista català. Cineclub del Casar Català de Córdoba, Argentina, va projectar On Les Mans Toquen, The Hands Touch. Allà del Casal de Guayaquil va tenir com a convidat a Joaquín Serrano, mirada des de Taller 77. El Club de l'Orfeó va presentar una pel·lícula de Ventura Pons en acabar la projecció i va haver una tertúlia amb el director. Dia Internacional de la Llengua Materna, 21 de febrer, debat. Van organitzar les delegacions del govern de Mèxic i Argentina amb el suport de la comunitat catalana a l'exterior d'Amèrica Latina. Van ser ponents Marga Payola, coordinadora de Internacional Plataforma per la Llengua, Carles Bondia, professor de català UNAM, Núria Amorós, presidenta del Casal de Montevideo, Rodrigo Alves, editor de Aquí Catalunya i alumnos del català de Brasil. Aquí som, dimarts va parlar amb Francesca Cruzelles de les seves memòries d'un viatge d'anada i tornada. A Guayaquil, en Cinema al Casal, les pel·lícules del passat 22 de febrer van ser amb la directora Claudia Costafreda, Benidorm, i de Índia, Escribiendo con Fuego. Ara, el que tenim aquesta setmana, avui, al punt de trobada, estem amb Adrià Alsina, amb qui parlarem sobre el Ministeri d'Exteriors Lliure de Catalunya. Cineclub del Casal Català de Córdoba, Argentina, projectarà el dilluns 24. I qui li agraden gossos? Most Love Dogs, Estats Units. L'Institut de Projecció Exterior de la Cultura Catalana, IPEC, convoca els Premis Josep Maria Batista i Roca Memorial Enric Garriga Turrols del 2022. La data màxima de presentació de candidats al premi és el 25 d'abril. Divendres 25, en Arquitectura i Arts, Gisela té com a convidada a la Vivian Tetamantic amb el tema Dissenyant Cultura, Identitat i Herència. El Casal Català de Guayaquil obre el concurs de poesia tercera edició Josep Carner i Puig-Oriol, Olera Viejo, tema en honor al centenari del naixement de Gabriel Ferrater, poeta triat pel Dia Mundial de la Poesia. Carnestoltes ja és aquí. El Casal Català de Stuttgart convida a enviar-les les vostres fotografies amb disfresses per a mostrar una col·lecció a les seves xarxes socials. A Guayaquil, dimarts de Cinema al Casal, 1 de març, tindrem del director català Ramon Balcells, Picnic, i d'Itàlia, Miss Marx, a 8:45, hora Ecuador. Dimarts vinent al Quissom tindrem com a convidat Òscar Casampere i Riu Malló, president del Casal Català de Xile. Més endavant, en punt de trobada, Abel Riu, politòleg i director de l'Oficina Internacional de l'ANC. Crisi a Ucrània, avui. Stuttgart, en no poder gaudir la calçotada plegats, proposa fer una comanda conjunta de calçots amb romesco. Grup Caliu del Centre Català de Rosario, Argentina, organitza espai compartir amb la doctora Ana Tudela i Santa. Coral Las Cuatro Barras de Castelar, Argentina, inicia els seus assajos el proper 5 de març. Casal Català i dels Països Catalans de Quito reprèn el seu torneig d'escacs quinzenal dissabte 5 de març. Un programa familiar, el diumenge 6, tindrem xocolata i contes. Parlarem de disfraces. Luxemburgo, conferència de Rolf Tarrasch, el saber fiable contra el saber que no lo és, març 7. A Guayaquil, dimarts de Cinema al Casal, en homenatge a la muller, el 8 de març, projectarà Milicianes, cine català traduït.
Catalunya Paranà torna amb el taller de puntes de coixí en modalitat presencial l'11 de març. Apunta-t'hi. Concert en el Centre Català de Luxemburgo presentarà a nosaltres les dones el 17 de març amb la magnífica Maria del Mar Bonet i Dani Espasa. Casal de Guayaquil farà berenar d'aniversari divendres 18 de març. I si t'agrada l'actuació a Guayaquil, et convida al taller muntatge de l'obra La Llegenda de Sant Jordi. Inicia el 19 de març. O pots trobar-se a casalsenxarxa.cat perquè publiquen les teves activitats presencials, virtuals o híbrid. Comparteix el teu cartell al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Ok? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Neves, Neus. Aquesta gent que estan treballada també per la Mercè Porqueres. Moltes gràcies. Bé, hi ha hagut un canvi d'última hora, que és que la xerrada de l'Abel Rius sobre el conflicte, sobre l'atac de Rússia a Ucraïna, serà finalment aquest dilluns. Hem pensat que era millor fer-ho abans perquè veiem que això s'està escalant i bé, doncs ens sembla fer-ho. Doncs, millor abans que sí, doncs, hagi passat, no? Esperem que en tot cas sigui així. Doncs bé, passem a la presentació de l'Adrià Alsina per part de la Mercè Porqueres. Endavant. Mercè? Endavant. Sí, sí, amb molt de gust, perquè avui tenim l'honor de compartir aquest punt de trobada amb el nou comissionat d'Acció Internacional del Consell per la República. Havent fet el desplegament a l'interior del Consell amb l'aprovació del reglament general per part de l'Assemblea de Representants, el 16 de febrer s'ha celebrat la presentació de l'estratègia internacional d'aquest important òrgan republicà de govern, triplement legitimat pel mandat de 1 d'octubre, del qual neix, pels seus membres i per la moció aprovada per la majoria del Parlament de Catalunya. Ara, amb aquesta triple aprovació, inicia els passos per construir la seva xarxa diplomàtica internacional. El president Puigdemont ha explicat allà on el govern hauria d'actuar amb naturalitat i l'Estat ho impedeix, i serà el Consell. Aquesta és una de les vies d'actuació de la institució republicana i ho podem fer sense por, sense demanar permís a ningú, ni sentir l'alè al clatell de la repressió espanyola. El comissionat d'Acció Internacional per donar els propers passos a seguir en clau internacional és Adrià Alsina. Adrià Alsina Leal, nascut a Barcelona el 1982, és periodista i politòleg català i professor. Llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona el 2004 i el 2006 en Periodisme per la Universitat Pompeu Fabra. Més tard va cursar un màster en Comerç Internacional a Madrid i un altre de Comunicació Global a Hong Kong. Ha treballat com a consultor de comunicació internacional per organitzacions com ara el Banc Mundial, l'OCDE i d'altres organitzacions internacionals. Ha estat col·laborador de Ràdio Sant Cugat i la web Dossier Econòmic, TV3 i Bloomberg TV. Ha exercit de professor a les universitats de la Sorbona, la xinesa de Hong Kong, l'IDEC de la Universitat Pompeu Fabra i és professor associat a la Universitat de Vic. Des de 2016, la DEA ha estat el cap de comunicació de l'Assemblea Nacional Catalana, des d'on va viure el referèndum del 1 d'octubre en primera línia. D'aquesta experiència em va escriure un llibre, Per què la independència va fracassar i per què encara és possible, on explica les decisions dels líders i la comunicació de l'independentisme durant el 17 i proposa una estratègia per arribar més forts a la propera vegada. Ara, encara com a secretari nacional de l'Assemblea, a poc temps de complir el seu segon mandat,
agafa una nova responsabilitat com a comissionat d'acció internacional del Consell per la República per desplegar des de Brussel·les una acció exterior lliure de la repressió espanyola. La dreta també ha estat un dels catalans a l'exterior, ja que ha viscut a São Paulo, París, Hong Kong, Washington, Madrid, Londres i Hamburg. Parla anglès, portuguès i francès. Torno a agrair que comparteixi aquest temps amb nosaltres i amb molt d'interès escoltem el que ens puguis explicar sobre quines són les passes que donareu per construir la xarxa diplomàtica internacional catalana. Moltes gràcies, Adrià. Escoltem. Moltíssimes gràcies, Mercè, per aquesta fantàstica presentació, explicant coses que ja ni me'n recordava. algunes col·laboracions en premsa, però no, moltíssimes gràcies. I a més és fantàstic trobar-me amb tots vosaltres i és la màgia aquesta de la comunicació, de poder-nos trobar en llocs que estimo tant com els casals d'Equador, els casals d'Alemanya, els casals i tants que heu anat mencionant amb la gent que heu fet. I perquè, com deies, jo em sento molt encara un català de l'exterior, perquè fins al 2014 vaig estar vivint en diverses ciutats i sempre era una meravella poder formar part o del casal català quan n'hi havia, o almenys de la penya barcelonista, o d'algun tipus de xarxa de catalans. No? I a més em vaig tornar independentista convençut vivint a fora, vivint a São Paulo, precisament, que és quan vaig entendre que era impossible qualsevol tipus de negociació amb l'Estat espanyol, perquè parlem llengües diferents, no perquè siguin literalment llengües diferents, sinó perquè parlem, discutim en termes absolutament diferents de tots els temes polítics. I això es va i socials, i això es va veient cada vegada que els polítics catalans intenten una vegada més arribar a acords amb l'Estat espanyol, uns acords que l'Estat espanyol no només no vol arribar, sinó que a més es pren com una debilitat. L'Estat espanyol, la política espanyola, entén l'acord, arribar a acords, com una debilitat que no es poden permetre. I per això és impossible l'acord. Però bé, en tot cas, ara m'estava allargant, això volia donar moltíssimes gràcies i com que estem amb confiança i som aquí tots activistes i gent que estimo moltíssim, a molts de vosaltres hem tingut l'ocasió d'anar-nos trobant, he portat una presentació que encara no he fet mai i em fa gràcia precisament que la primera vegada sigui amb vosaltres i en tot cas també per la gent que ens estigui mirant i per la gent que ens escolti també en els propers dies. És una coseta molt, molt curteta, però per explicar, per ampliar una miqueta el que vam explicar a la roda de premsa, perquè clar, si us explico exactament el mateix que vam explicar a la roda de premsa de fa 10 dies, em direu, home, doncs per això no calia que vinguessis, no? Per tant, per parlar-nos una miqueta d'això, de per què fem i per què des del Consell per la República es considera que és necessari i per què tirem endavant ara aquesta xarxa diplomàtica. O, com han dit alguns mitjans de comunicació, aquest Ministeri Lliure d'Exteriors de la República. Primer de tot, i això ho has comentat molt ràpidament, Mercè, però m'agradaria donar-li un puntet més perquè jo crec que és molt, molt significatiu. La legitimitat que tenim com a Consell per la República, perquè això és el que ens permet anar-nos pel món i que no siguem un parell o uns quants bojos que som a Brussel·les i que diguem, mira, som aquí i som independentistes. No? En què es basa la legitimitat per poder anar pel món i explicar coses? Bé, en el cas del Consell, primer de tot, és evident que el mandat de l'1 d'octubre crea una nova legitimitat, crea una nova, fins i tot una nova legalitat, encara que aquesta legalitat el govern en aquell moment escull no aplicar-la, però genera una nova situació de iure,
que al final s'acaba constituint amb aquest artefacte polític i institucional que acabem anomenant el Consell per la República. Però això no surt del no-res, surt d'aquest mandat de l'1 d'octubre que genera una situació legal, una legalitat nova que encara que no s'apliqui a l'interior pot generar i justifica l'existència d'una institucionalitat a l'exterior. El segon és la base ciutadana que té el Consell. Sabeu que el Consell té un registre ciutadà en el qual ja hi ha més de 102.000 enregistrats i que és un... qualsevol s'hi pot registrar i que aquest registre és el que permet, entre altres coses, escollir una assemblea de representants que és la que dissabte que ve, dissabte de la setmana que ve, vaja, dissabte dia 5, pugui escollir la nova presidència, el nou govern del Consell de la República. I tercer, i és molt important això, i això explica per què vam trigar una mica més del que ens hauria agradat a fer aquesta presentació a Brussel·les fa dues setmanes, que és el Parlament de Catalunya, per majoria absoluta, fa tres setmanes, va aprovar una moció que reconeix el Consell per la República com una via per fer, per complementar l'acció exterior del govern de Catalunya. El Parlament de Catalunya reconeix que té problemes per culpa de la repressió, que té problemes per culpa d'estar sotmès a la legalitat i a la injustícia espanyola, i per tant diu, oh, però hi ha algunes entitats, hi ha algunes organitzacions, i hi ha concretament el Consell per la República a l'exterior, que pot fer allò que el govern no pot fer. I és amb aquesta triple legitimitat que, per tant, té tot el sentit del món que el Consell per la República digui, d'acord, anem a muntar una estructura que arribi allà on no pot arribar el govern de la Generalitat per la situació en què es troba dins la legalitat espanyola. Llavors, quina és la nostra estratègia? On anem a atacar? I segurament, perdoneu, perquè avui atacar segurament no és el millor verb metafòric per utilitzar. On anem a incidir? On volem anar? Tenim una estratègia de tres fronts que tenen molt a veure amb què som una institució. La societat civil va a alguns llocs, l'Assemblea Nacional Catalana, per exemple, també la coneixeu perfectament, té les seves assemblees exteriors que fan moltíssima feina i també es presenta a fòrums internacionals, com els fòrums de l'OSCE, a denunciar la repressió espanyola, per exemple, i ho fa perfectament. No? Per tant, nosaltres no anem a trepitjar a l'espai de ningú, al contrari, anem a fer o anem a incidir en aquests tres fronts que ara entenem que, sobretot els dos primers, tendeixen a estar una mica desatesos. El primer és el front polític institucional. Us podeu imaginar que una xarxa diplomàtica el que fa principalment és anar a trucar portes de partits polítics, d'administracions, d'organitzacions parapolítiques, d'organitzacions internacionals, etc, etc, etc. I això vol dir que des de ja, perquè ja hem començat, discretament de moment, però ja hem començat, estem començant a trucar a moltes portes que de vegades anteriorment ningú hi havia trucat i en altres casos potser s'hi havia trucat fa molts anys i ningú s'havia preocupat de fer-ne seguiment. Segon front, aquest és molt evident i no necessita més justificació, és evident, el front judicial i els tribunals internacionals. Fins ara hi ha hagut una certa desunió a l'hora també d'afrontar les defenses i les qüestions judicials dels exiliats, dels presos i de les institucions catalanes en general. En aquest sentit, el Consell s'ha ofert a partits, entitats, a fer una sèrie d'iniciatives paraigua en aquest sentit. I tercer punt, que és el front de la societat civil i l'opinió pública. Aquí és el que deia abans, és un front que en general, les assemblees exteriors, per exemple,
han treballat molt i molt intensament. I aquí nosaltres el que farem és ajudar allà on toqui, allà on calgui i allà on puguem arribar, que ja sigui les assemblees exteriors, ja sigui el govern, ja sigui qui sigui, els propis casals que teniu aquí representats, no hagin pogut arribar o no tinguin prou capacitat. I això amb tres objectius, tres fronts, tres àrees de treball amb tres objectius, que us podeu imaginar. Quin és el primer? Evidentment, la condemna de la repressió i la vulneració de l'estat de dret per part d'Espanya. Explica que aquí la repressió no es va aturar ni el 2017 ni l'any passat amb aquests perdons parcials que va concedir per la seva gràcia el president Pedro Sánchez, ni s'acabarà, perquè històricament sempre les autonomies, quan Catalunya té una miqueta de llibertat, té aquest vici de voler-la utilitzar, i quan la vol utilitzar l'estat espanyol acaba cancel·lant o suspenent la seva autonomia, aquesta miqueta de llibertat que se li ha donat, i això desemboca sempre en més repressió. Per tant, estem en un cicle que torna cap a la repressió. I això ho hem d'explicar, ho hem de seguir explicant. Deixeu que us posi un exemple molt, molt ràpid, però em va passar fa tres setmanes, molt poc abans de la presentació, parlant en aquest cas amb una persona ben relacionada de l'àmbit de Brussel·les, del que se'n diu la bombolla de Brussel·les. I clar, no? Aquesta sensació que em deia, bueno, però ara amb el govern socialista i tal, més o menys, ja hi ha una certa voluntat de diàleg, el govern català s'ha posat a parlar, de quin sortirà alguna cosa potent, no? Sortirà un nou estatut, algun nou acord, i vaig dir, jo no sé què sortirà. Ara, no pot haver-hi diàleg quan l'Estat, els ressorts de l'Estat, continuen perseguint aquestes persones que s'han de seure a l'altra banda de la taula. I li vaig explicar el cas del Tribunal de Cuentas perseguint a tothom pràcticament que ha passat pel Departament d'Exteriors durant els últims 10 anys, que és una bogeria, i és una bogeria que no se sap i no es coneix perquè, desgraciadament, els últims anys no hi ha hagut la capacitat de poder-ho explicar a aquelles persones que de debò poden incidir. És una qüestió molt desconeguda i és una repressió de baixa intensitat per ells, que continua i que continua drenant cada dia i cada mes la situació del país i la política del país, i que provoca aquestes pors que veiem també als partits, als governs, etc. No cal que ara entrem més a fons. Segon objectiu, perquè evidentment explicar la repressió és molt important, però segon, és molt evident, hem de construir una gran aliança d'estats, organitzacions, institucions, think tanks, acadèmics, que trenquin amb la noció que ha estat prevalent des de la Segona Guerra Mundial, de que el dret d'autodeterminació només serveix per pobles colonitzats i que les fronteres no es toquen. Hi ha una noció que existeix, preval des de la Segona Guerra Mundial, que és que no tocar fronteres promou l'estabilitat. Que fronteres marcades a sang el que fan és generar societats estables. I ara no vull portar l'aigua al meu molí, ni vull utilitzar això, desgràcies que estan passant ara mateix, per endur-me un argument fàcil. Però no cal anar-se'n a l'exemple de la invasió d'Ucraïna d'aquests dies. Només que mirem què ha anat passant durant els últims 20 anys, veurem que és exactament el contrari. Quan una frontera no es pot tocar, el missatge que s'acaba enviant és que l'única manera de resoldre segons quins conflictes és la violència. I acaba generant situacions d'extrema violència precisament perquè una cosa tan senzilla com seria delimitar d'on a on va l'administració, la responsabilitat de cada estat, només es pot decidir si tu tens un tanc més gran que l'altre. I, per tant, això s'ha de canviar. Comença a haver-hi acadèmics
que n'estan parlant. Comença a haver-hi alguns estats que s'ho estan plantejant, però encara es queda molta feina per fer en aquest sentit. I finalment, el tercer punt, el tercer objectiu, és evident, també, el reconeixement de la República Catalana sorgida de la legitimitat del referèndum de l'octubre de 2017. Això probablement sigui el més complicat de tots, però clar, per això ens hi posem. Ens hi posem, com deia Kennedy, no perquè sigui fàcil, sinó precisament perquè és complicat. I ho fem des de Brussel·les perquè és complicat, perquè és difícil. Llavors, com es fa tot això? Aquí deixeu-me que us presenti també dos principis que us poden ajudar a entendre com ens plantegem aquesta acció exterior i que tenen molt a veure amb casos similars. Quan parlo de casos similars, parlo de des de governs no reconeguts, governs que tenen efectivitat al seu territori, com el cas de Taiwan, per exemple, però que gairebé cap altre estat els reconeix com a tals, per una sèrie de qüestions històriques que ara tampoc no cal entrar-hi, o governs a l'exili que no tenen efectivitat a dins el seu territori, però sí que tenen alguns reconeixements exteriors, que és probablement el cas amb el que es trobarà el govern del president Zelensky d'Ucraïna si finalment, entre avui i els propers dies, doncs Rússia acaba prenent la ciutat de Kiev i acaba forçant un exili d'aquest govern. Com es mouen experiències d'aquest tipus, governs d'aquest tipus, institucions d'aquest tipus? Amb aquests dos principis, un que és la institucionalitat fàctica. La institucionalitat fàctica, encara que el nom soni molt llarg i molt complicat, és simplement la idea que si tu vols jugar a ser un govern, tu ets el primer capaç de creure que ets un govern. I això vol dir que has d'adoptar una sèrie de principis institucionals i que de vegades són tan senzills com l'ús de banderes, com l'ús d'un cert to institucional, que ha de generar aquesta sensació general que ets una institució, que no ets una organització de la societat civil, per exemple, que té unes altres formes de funcionar. I l'altre principi és el reconeixement tàcit. I això també, el nom sona una mica llarg i complex, però al final del que estem parlant és que avui dia cada vegada més s'admet en diplomàcia internacional que la diplomàcia és molt més àmplia del que tradicionalment s'entenia. I que no cal tenir un passaport diplomàtic segellat i que t'hagin reconegut com a ambaixador perquè te'n vagis a parlar amb ambaixadors i t'escoltin. I et reconeguin, no com a estat d'entrada encara, però sí com algú amb qui es pot parlar, sí com algú amb qui es pot negociar determinades coses de vegades. Això és el reconeixement tàcit, que tu comencis a aparèixer en determinats fòrums, en determinats espais, on fins ara no hi eres. I això el que estarem serà la nostra obsessió durant aquests mesos i anys que vindran. Per fer tot això, entre altres coses, a part de la feina que farem des de Brussel·les, a part de la feina que fa el president, de la feina que fa el vicepresident Toni Comín també, la resta d'eurodiputats, dels dos partits també, i de la feina que fa tothom a Brussel·les, doncs a part d'això, començarem ja a desplegar una xarxa diplomàtica de perfils destacats a diferents països. Aquests països, quan comencem a presentar aquests representants exteriors, alguns països segur que us els podeu imaginar ara mateix, i que no seria cap secret ara, però que segur que us podeu imaginar de quins països parlem, i altres potser us sorprendran una miqueta, perquè potser anirem a buscar algun país més petit i més desconegut, però amb el qual podem tenir-hi una entrada més fàcil amb el seu govern o amb els seus partits o amb les seves organitzacions. En tot cas, ho veureu. I per això, per complementar també amb alguna gent amb qui ja hem començat a parlar, alguna gent que ja està dins d'aquest cercle i que podrem anar presentant, aquesta roda de premsa que vam fer a Brussel·les fa 10 dies, vaig fer una crida a totes aquelles persones que penseu, si m'esteu escoltant, si m'esteu veient,
que podríeu ser uns bons representants, que us considereu que sou una persona suficientment lliure, amb suficientment temps lliure, també, per voler i poder representar el poble de Catalunya, en tant que representants exteriors del Consell per la República, però recordeu que amb la legitimitat que us atorga, que ens atorga, que el Parlament de Catalunya ens hagi reconegut com a entitat que pot representar els interessos del poble de Catalunya a l'exterior. Per tant, si creieu que podríeu fer-ho, hi ha un mini formulari aquí a consellrepublica.cat/representantsexteriors, consellrepublica.cat/representantsexteriors, és un mini formulari, només us preguntem quines llengües parleu i un parell de coses més, per poder entrar-vos en aquest cercle, en aquesta roda, i poder conèixer-vos, i bé, i si tot va bé, doncs acabar nomenant-vos representants exteriors del Consell per la República i formar part d'aquesta fantàstica aventura que estem començant ara mateix. Aquí acaba aquesta presentació. No m'enrotllo més per aquesta banda. Simplement ja, com a nota personal, dir-vos un altre cop que estic supercontent de la resposta que hem tingut fins ara, perquè ja des del moment de la roda de premsa vaig començar a rebre el formulari, m'envia els e-mails a mi, i per tant vaig començar a rebre e-mails de gent interessada, de gent potentíssima, de gent molt xula, i que començarem a fer les entrevistes ja en els propers dies, i per tant espero que en pocs mesos puguem ja nomenar una primera ronda de representants exteriors oficials del Ministeri Lliure o del Consell per la República per representar el poble de Catalunya a països destacats del món. Moltes gràcies. No sé si ara toqui moltes gràcies o entreu vosaltres. Estava jo intentant desmutejar. Moltes gràcies. Ara passarem al torn de preguntes, al chat obert, no sense abans veure el nostre tradicional vídeo de consells per preguntar. Chat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, si us plau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, si us plau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Avui moderarà en Martí Ferran des de Mèxic, des de la ciutat de Mèxic. Per l'Orfeo. Moltíssimes gràcies, Cristian. I moltíssimes gràcies, Adrià, per ser avui amb nosaltres i per poder explicar-nos doncs, l'objectiu d'aquest Ministeri Lliure d'Exteriors. Doncs passarem a la primera pregunta i, com sempre, el primer a aixecar la mà, tradicionalment, és en Patrick, des de la Catalunya Nord. Endavant, Patrick. Moltes gràcies. Bàsicament, una pregunta. Com s'està sentint des del Consell el fet que el desplegament d'aquesta xarxa exterior s'està fent al mateix temps que un esdeveniment tan important, tan greu, tan seriós com és el que està passant a Ucraïna? Com s'està sentint aquesta coincidència, segurament voluntària, però que és la mateixa coincidència i també en el mateix temps s'ha debatut fins ara hi ha hagut discussions sobre el que està passant a Ucraïna. Bé, gràcies Patrick. Evidentment, doncs no ens fa gens d'il·lusió, però vaja, no perquè coincideixi. Al final, quan tu estàs construint una institució, doncs saps que passaran moltes coses i nosaltres tenim el deure de continuar construint aquesta institució i aquesta xarxa diplomàtica, perquè creiem que tenim el deure de fer-ho i la responsabilitat davant del poble de Catalunya i del resultat de l'1 d'octubre i la pròpia legitimitat que ens atorga el Consell. Hi ha hagut discussions, sí, algunes, en tot cas. El president ja li van preguntar a la roda de premsa del dia 16 a Brussel·les, ja li van preguntar sobre la qüestió
d'Ucraïna, allà ja va marcar posició en el sentit que el concepte de la república està, com no podria ser d'una altra manera, per les solucions negociades. En aquell moment encara no havia començat la invasió, per tant, en aquell moment tenia sentit parlar encara de solucions negociades. Ara mateix, com entendràs, jo no et puc donar una opinió del Consell per la República sobre la situació ara mateix, perquè diguem, això li correspon al Consell, perdó, al Consell, al govern del Consell en el seu conjunt. Sí que et puc apuntar algunes coses, i és que jo crec que més o menys, qui més qui menys, i cadascú pot tenir les seves opinions, però qui més qui menys pot entendre que ni Ucraïna ha estat un estat modèlic durant els últims 10 anys, ni Rússia s'assembla gens ni mica a una democràcia, sinó més aviat a tot el contrari. Ara, en el moment que tu poses els tancs sobre la taula i comences una invasió, aquelles raons que haguessis pogut tenir o aquelles comprensions que haguessis pogut tenir per la situació complexa que s'ha anat produint al Donbass i a Donetsk i a Lugansk, la perds immediatament. La perds immediatament. És veritat que hi havia una situació molt complexa i que segurament amb un Tribunal Internacional del Dret de Determinació, per exemple, que és una cosa que defensem des del Consell, s'hauria pogut resoldre sense conflictes. Bueno, s'ha anat podrint i Rússia al final treu aquesta vena imperial, sobretot Putin, el president Putin, que té que ve encara de l'època del KGB, de la Guerra Freda, ens treu aquesta vena imperial i en el moment que, en fi, desplega una invasió sobre un estat reconegut, perd absolutament qualsevol simpatia o qualsevol empatia o qualsevol raó o qualsevol argument que s'hagués pogut posar sobre la taula fins a dues setmanes. I només per precisar ràpidament que també soc membre del Consell, que no ho he precisat a l'inici, que t'he fet aquesta pregunta, però estan concernint per la qüestió, perquè a més, per exemple, de la militància que tinc a Esquerra Republicana o l'implicació que tinc a França o Catalunya, també soc membre del Consell i que t'he fet aquesta qüestió perquè d'una certa manera, com a membre, el concerneix, però entenc molt bé la teva resposta i, de fet, és molt bona de no entrar en cap lògica de bàndol o de la Guerra Fria o d'enfrontament entre un bloc i l'altre, que s'ha sortit de la Guerra Freda, sortir d'aquesta lògica bilateral o el bé o el mal, etc., suficientment per tornar a crear-ne una altra, i de fet és molt bona la resposta que s'ha expressat. Doncs moltes gràcies. Passarem ara a la següent pregunta. Només recordeu, sisplau, que les repreguntes o comentaris els fem al final per també donar més temps als altres. Gerald Rossell, des d'Equador, endavant. Sí, hola, bona tarda, Adrià. No, comentar-te, a mi sembla una bona iniciativa, no, això del Ministeri d'Exteriors, tot i que em genera dubtes raonables, no, el fet de que es vulgui fer com molt explícit inicialment. O sigui, el fet de directament, per exemple, si es fessin nomenaments, no, de ministeris exteriors, i que imaginem que es fes públic, no, que doncs a Llatinoamèrica, a qualsevol lloc d'Europa, escolta, aquestes persones, és el ministre d'Exteriors del Consell de la República. Sí que és un acte valent, no? I evidentment doncs té sentit, però no sé si pot tancar portes per les accions que s'han plantejat inicials, no? Si no he escoltat malament, no? Doncs és trucar portes d'associacions, no? Parlar amb governs i dins dels objectius de condemna i de més, no? Llavors, entenc que forma part de la institucionalitat que se li vol donar, però a la vegada també pot portar aquesta efectivitat
que no sigui tan, tan manifesta. No? Llavors, la meva pregunta anirà en aquest sentit. No? Si aquest Ministeri d'Exteriors es faran aquests nomenaments o es podran fer aquests nomenaments públics en un futur, o es té pensat fer una feina de formigueta però efectiva, no? Tenint en compte, no?, que l'estat espanyol té aquesta capacitat de mobilització, de repressió molt forta i que ens podria jugar en contra. No sé si és la pregunta, però... Absolutament, absolutament, Gerard, te l'agraeixo molt, perquè a més és un debat que hem tingut els últims mesos, quan estàvem començant a dissenyar aquesta mini presentació que us he fet ara, aquests principis i tot plegat, i com havíem de constituir una xarxa diplomàtica pel Consell. Aquest debat va sortir, no? I té tot el sentit del món, especialment, a més, en alguns països on, en fi, la qüestió de la democràcia és complexa i la llibertat de les persones doncs no té el mateix pes que en d'altres. Ara, amb això et diré dues coses. Primer, i ja ho has mencionat tu, la institucionalitat que volem construir requereix que, si tu ets ambaixador, si tu ets un representant exterior, tu tens un reconeixement públic d'això, d'aquest càrrec, d'aquesta representació que ostentes. Aquesta és una. Aquesta és la primera part de la resposta. I és important aquest reconeixement públic perquè també és el que t'empodera de cara a poder trucar algunes de les portes. No totes, però algunes de les portes. T'empodera el fet de que tu públicament hagis estat reconegut com a representant exterior. Ara, igual que t'he dit, aquesta és la primera part de la resposta, deixa'm que et digui la segona part de la resposta, em posi una mica més enigmàtic, però qualsevol Ministeri d'Exteriors també té uns serveis secrets. Llavors, bé, no cal que anem massa més enllà, però és evident que una part de la xarxa ha de ser pública i una part de la xarxa, segons com i segons veiem, pot ser més discreta. Pot ser i serà més discreta. Moltes gràcies, Adrià. Doncs ara passem, encara que continuem a Amèrica, però anem a Bea Benton, que mai ho puc pronunciar bé, amb l'Oriol Roig. Endavant, Oriol. Hola, Oriol Roig, des de Beaverton, als Estats Units, a l'estat d'Oregó. I soc part del Casal Català d'Oregon. Em sembla perfecte això de fer l'anunci que heu fet. El que em sobta una mica és el moment. Si ens creiem això que esteu dient de la institucionalitat, teòricament el govern que hi ha ara és un govern, el que se'n diria un govern en funcions. Llavors això és una cosa molt important. Com és que us afanyeu tan ràpid a fer-ho ara, en lloc d'esperar que hi hagi doncs, el govern de la propera, per dir-ho així, legislatura, llavors s'anuncia en aquell temps com una de les grans coses que es poden fer dins aquesta legislatura. Oriol, gràcies també per la pregunta. Aquí em temo que jo no et puc donar una resposta gaire política, és a dir, o si vols no puc donar una resposta gaire, gaire concreta. Jo m'he de referir aquí a que el desplegament internacional o el desplegament exterior era part del pla de govern d'aquest govern, que ara és veritat que acaba mandat, però era part del pla de govern d'aquest govern abans que existís una assemblea de representants, abans que es fessin eleccions, i per tant entenc que com a part del pla de govern d'aquest govern, doncs quan el president em va fer aquesta proposta estava complint el seu pla de govern, i aquesta és la meva intenció, complir. I jo vaig presentar, en tot cas, vam discutir un pla, i aquest pla és el que començarem a aplicar de forma molt legítima. Si ara canvies el govern i eres un nou pla de govern i decidissin que no s'ha de fer el que s'han de fer les coses d'una altra manera, bé, doncs en tot cas s'hauria de discutir. Jo en tot cas estic, insisteixo, al servei del, en aquest cas, del president, perquè em va nomenar el president,
i faré la feina mentre es consideri que la faig correctament. I si no la faig correctament, doncs ja procediran a destituir-me amb tota la legitimitat del món també. Gràcies. Gràcies. Ja, doncs ara canviem completament de continent i anem fins a la FIEC amb en Toni Montserrat Moliner. Endavant. Hola, bona nit. Espero que em pugueu sentir perquè estic amb una connexió una mica precària. Però, dit això, bueno, en primer lloc, evidentment, felicitar el Consell per la República per la iniciativa, perquè em sembla que és una cosa absolutament necessària, atès que jo no hi he entès mai el discurs que consistia més o menys a dir que el Departament d'Acció Exterior i Govern Obert podia tenir la capacitat doncs, de portar endavant les tasques necessàries per un reconeixement internacional tinguent en compte tots els precedents de l'1 d'octubre, tots els precedents de la repressió de l'Estat contra aquesta estructura del govern, que és precisament la que ha estat més afectada des del punt de vista de la intervenció. Però, dit això, que seria la part positiva, hi ha una segona part que em preocupa. És a dir, parleu d'una xarxa de representants i d'un nomenament de representants. Em sembla bé, crec que és una idea que pot ser útil, però no seria potser necessari prèviament o en paral·lel fer el que diríem un inventari del que ja tenim? Perquè a molts països el que podríem dir persones, estructures, grups, ja existeixen i estan fent, en molts casos, aquesta tasca de contacte amb els governs del propi país, amb institucions universitàries o amb institucions de diversa mena. És a dir, jo no voldria que es tingués la sensació de que quan es creen aquesta xarxa de representants s'està partint de zero per anar cap a l'infinit. Jo crec que s'està partint a la immensa majoria de països de coses ja molt sòlides i molt consolidades, que sens dubte, jo no sé, el nomenament d'una persona com a representat pot ajudar en alguns països, suposo que sí, en els altres països igual es convertirà en un problema, siguem clars. Aleshores, jo crec que hauríeu de ser molt, molt curosos i molt amatents a inventariar, saber i exactament definir a cada país què és el que ja hi ha, qui, com, quan i amb qui es pot comptar i de quina forma pues, es pot ser el més eficaç possible. És a dir, que el Consell en aquest cas i la seva xarxa siguin un instrument per coordinar i per juntar esforços que no pas per crear una nova estructura o una nova persona representant exactament no sé què que no pugui convertir-se en algun país en més en una complicació que no pas que en una ajuda. Crec una mica que s'entén el que vull dir. No es tracta ni molt menys de contestar la idea, que em sembla excel·lent, sinó de posar-la en marxa d'una manera que es tingui ben en compte el que ja existeix. Toni, jo crec que saps que estic absolutament d'acord. Perquè, a més, a veure, jo vinc també de l'Assemblea, he estat molts anys a l'Assemblea, hem estat en contacte algunes vegades, he estat a la... he estat part d'algunes assemblees internacionals, d'algunes assemblees exteriors, perdó. De fet, vaig fundar la de Washington i, per tant, conec o una part, com a mínim, de la magnífica feina que en alguns casos s'està fent i que s'ha vingut fent per part de tantes, dic, des de persones fins a organitzacions, fins a grups, a l'exterior. Per tant, primer, dir-te, heu inventariat... Home, des de l'Assemblea jo crec que s'ha inventariat bastant. I una altra cosa, l'Assemblea, tant l'Assemblea com Òmnium, que diguem que externa, que a nivell extern ha tingut menys presència, però ha fet algunes coses també, estan dins del Consell. Per tant, sense poder-te detallar molt, però estem
en coordinació, eh? I especialment, ja et dic, amb la part amb internacional de l'Assemblea, estem en coordinació gairebé permanent, et diria. I l'última part, jo et diré una cosa, d'errors en cometrem, segur. Espero que siguin els mínims possibles. Jo sí que et puc garantir que almenys des de mi, això, i per tant, de l'equip que jo arribi a coordinar de representants exteriors, mai l'objectiu serà anar a carregar-se o a treure-li força o protagonisme o el que sigui a ningú que estigui fent feina pel seu compte. Al contrari, es tracta d'ajudar i es tracta de complementar, com he dit abans. Com es complementa? Doncs jo crec que el punt aquest diferencial, perquè bueno, ara parlem de països molt diferents, evidentment hi ha països, com deies tu, on hi ha gent que ja està fent moltes coses i hi ha països on, desgraciadament, doncs, no hi ha organització. Per tant, parlem de països on sí que hi ha gent fent coses, entre els quals el teu, per exemple, no? O alguns altres països europeus, o els Estats Units, etc. El punt diferencial és precisament tenir una persona que està validada per el Parlament de Catalunya, per el Consell per la República, per tant, per la institucionalitat, per representar directament el poble de Catalunya. Val? Com es tradueix això en cada cas? Amb la relació que tingui amb l'Assemblea Exterior o amb el casal? Parlem-ho. Parlem-ho. En tot cas, sí que et puc assegurar que nosaltres no nomenarem a ningú, de debò, no nomenarem a ningú sense abans estar molt i molt segurs que aquesta persona no és... A veure, ara que parlem en públic... Però, en fi, tots hem conegut casos, deixa'm refresejar-ho això una miqueta, tots hem conegut casos de gent que ha saltat d'una assemblea exterior perquè s'ha emprenyat amb tothom, o del casal perquè s'ha emprenyat amb tothom, etc etc etc. I, per tant, jo sí et puc assegurar que prendrem totes les precaucions i parlarem amb tota la gent implicada possible perquè cap d'aquestes persones acabi utilitzant la representativitat i el mandat que li dona dir jo represento el poble de Catalunya per gairebé venjar-se de situacions d'aquestes. Crec que així ens entenem bastant. I per tant també t'ho dic, qualsevol comentari, qualsevol qüestió que vulguis que parlem, parlem-la també. En tot cas, ara et podria dir, mira, bueno, escolta, el meu email ara és internacional@consellrepublica.cat. I parlem. Però en tot cas ja t'asseguro que, i especialment amb l'Assemblea, perquè és qui té més assemblees exteriors i tal, hem previst un mecanisme per poder estar segurs, o tot els raonablement segurs que es pugui estar, que les persones aquestes faran una funció diferent. Moltes gràcies, Adrià. Doncs ara passem a la repregunta, ja que no hi ha més preguntes, al Gerard Rossell, d'Equador. Endavant, Gerard. Sí, hola, Adrià. Hi ha un aspecte que passa molts cops amb els voluntariats que es fan, no? Que a vegades la gent que és molt potent, no? que potser tingui feines altes, ben remunerades, o que tingui una dedicació alta, per depèn de quins voluntariats, doncs no s'hi poden afegir, no? per justament per una qüestió de cost d'oportunitat. No? I molts cops també acaba sent, doncs, bueno, el perfil a vegades doncs, de persones doncs, no acaba ser tan potent com es voldria. No? Aquesta eina que s'ha pensat ara, entenc que no serà remunerada i entenc també
que no tindrà fons per exercir, o sí? Perdona, no tindrà fons per exercir, què vols dir? Fons de diners, sí, vols dir? Imagina't que, a veure, al final, si les accions que es vulguin fer sí. Normalment acostumen a tenir unes necessitats econòmiques. És que jo soc perfil economista, llavors... Sí, no, t'entenc. Era només aclarir, era aclarir el concepte que havies utilitzat, si t'havia entès bé, a veure, efectivament, no és remunerada com a tal, però sí que hi ha un pressupost per poder pagar coses. I en tot cas, aquestes coses ja, diguem, jo ja no em puc estendre més aquí, però haurem de discutir-les en cada cas i en cada situació. Però, diguem, una cosa que sí que... És a dir, nosaltres no ens posem amb això com a consell per... Deixeu-me que sigui ara molt brutal, però per posar el primer que ens truqui allà, posar-li un pin i dir-li aquí t'espaviles. Si ens posem amb això és perquè ara tenim una capacitat com a consell que no teníem fa un any, no la teníem, ara la tenim per, en aquest cas, doncs, posar un professional a coordinar aquesta qüestió, en aquest cas doncs, el professional sóc jo, amb una certa experiència, potser no sóc el millor del món, però amb una certa experiència, i a donar suport amb una xarxa que a més la farem tan gran com capacitat de donar suport tinguem. És a dir, no nomenarem a 60 representants si no podem donar suport a la feina que facin aquests representants. Si ens hem de quedar amb 10 representants perquè aquesta és la capacitat econòmica també que tenim, ens en quedarem amb 10. I no se'm cauen els anells per això, perquè a mi el que m'interessa és que la feina que es faci bé. I per tant, he fet una resposta molt llarga per acabar-te responent si hi ha fons per fer coses que s'hauran de discutir en cada cas. Gràcies, Adrià. Doncs ara, ara passarem a una pregunta del públic, que és com a espectador. Endavant, Luis Oporto, si en puc ajudar el Santiago a donar-li la veu. Fet. Pots parlar, Luis? Sí, se'm sent? Sí. Endavant, sí. Luis. Hola. Bueno, en primer lloc, felicitats, Adrià, pel tema. Jo he estat escoltant i hi ha una cosa que m'ha sobtat, no? Potser perquè m'he connectat una mica tard. És el tema de quina mena de reconeixement té que donar al Parlament de Catalunya. Ho heu interpretat malament? No. Vaja, crec que no ho has interpretat malament. Al principi ho he explicat i ho vam apuntar a la roda de premsa també. Ara ja fa 3 setmanes, continuo dient fa 2, però ara ja fa 3 setmanes, el Parlament de Catalunya va aprovar una moció sobre exteriors, amb el qual d'una banda reconeixia els problemes, la persecució de l'Estat al Departament d'Exteriors i a tota l'acció exterior del govern, i reconeixia també, donava un mandat al Consell de la República donant-li capacitat per representar, per fer acció internacional, per explicar el conflicte a l'exterior. Era aquesta la pregunta, no? Sí. Gràcies. Sí. Doncs això, això és el que ens dona, el que deia al principi, no? Aquesta capacitat de sortir a l'exterior i dient, escolti, nosaltres representem el poble de Catalunya, perquè el Parlament de Catalunya ens ha reconegut com a tals. Gràcies, Adrià. Gràcies, Lluís. Passem ara amb la Rosa Miró. Endavant. Hola, des d'Hamburg. Molt contenta de poder aprendre una mica com funciona això del Ministeri Lliure, Adrià. Jo sóc representant de l'Assemblea de Representants per la Unió Europea i també sóc secretària de la ANC Deutschland d'Hamburg. I
Espero que tinguem l'oportunitat també des de la CAI, de l'Assemblea Internacional, de la Comissió Internacional, perdó, del Consell de la República, doncs d'escoltar també tot això que ens has explicat avui per saber a veure de quina manera, quin seria el nostre paper com a representants de la Comissió d'Afers Internacionals. Llavors, jo estic totalment d'acord amb l'Antoni Montserrat. Fa molt temps que estem fent feina fora i és molt difícil d'obrir portes i és un treball de formigueta que hi ha molta gent que l'ha fet i l'està fent molt bé. I si anem a trucar les mateixes portes amb diferents barrets, no ens fa cap favor. O sigui, jo fa molts anys que estic fent feina a l'exterior i a vegades tinc la sensació del que fem és muntar el castell dos pisos i tornar-lo a desfer, i tornar a muntar i tornar a desfer. I això és esgotador i és molt poc eficient. Llavors, també hi ha l'altre problema que tot això de la repressió i del Tribunal de Cuentas ho hem explicat, l'Assemblea ho expliquem contínuament. A l'exterior, a vegades costa d'entendre o no ho volen entendre perquè els falta el context que tenim a dins del país. Llavors ho has d'explicar de manera que són coses a vegades quasi bé tan estranyes, no?, en aquest món europeu, que costa molt que no es pensin que els expliquem bromes o troles, sinó que expliquem coses creïbles. I això és una feina de molt temps i cada vegada hem après més com transmetre aquests missatges, no? Llavors, des de l'Assemblea també s'han trucat a institucions i a partits polítics. Tu saps el treball que vam fer a Alemanya amb els Die Linke, per exemple. Tot això s'ha fet. S'ha fet i només és qüestió de continuar i d'obrir-ho i de com més serem, més feina farem. Però si no anem coordinats, jo ho veig molt més aviat negatiu que puguem fer bones, que tinguem èxit. Per exemple, nosaltres hem patit la legislació passada, ben obertament, que des de nosaltres des de l'Assemblea fèiem un discurs i des de les delegacions un discurs contradictori. O sigui, de dir, el problema s'ha acabat, som molt amics amb el senyor Pedro Sánchez, ja estem en vies de trobar el camí i això no us amoïneu, que aquí 4 dies ho tindrem aclarit. I des de l'Assemblea, dèiem, tenim 3.000 represaliats, la repressió no s'atura, etcètera, etcètera. I a vegades inclús les delegacions anaven de bracet amb els cònsuls espanyols en contra nostra. O sigui, que tot això ha fet molt mal i jo crec que és el moment, o sigui, que és el que hem d'anar més en compte, anar tots a la una amb un discurs clar i posat en el context de cada país, que això no és gens fàcil. Per això jo m'hauria agradat primer estar informada o com a Comissió Internacional del Consell per la República de tenir la informació abans de no haver-ho d'escoltar a la roda de premsa a Brussel·les i de tenir la informació abans i de poder-la mirar com podem interactuar, quina manera es podria fer perquè fos el màxim d'efectiu. Moltes gràcies per haver-ho explicat avui amb aquesta claretat i espero que tinguem oportunitat aviat de sentir-te també a la CAI. Gràcies, Rosa. Hi ha moltes coses. Sobre la qüestió més interna, jo tinc entès que tant l'Elisenda Pelosier com la Neus Torrevisco us van explicar a la comissió les línies mestres de tot plegat abans de fer la roda de premsa, i sé que hi ha hagut algun malentès o algun, i en tot cas ja veus que estic obertíssim a parlar-ne i a parlar-ne més i a discutir-lo més, i no tinc cap problema amb això. Passant al tema que em sembla més important i de més gruix, que tens tota la raó, igual que el Toni, tota la raó, perquè jo mateix ho he viscut també, per tant no és cap cosa estranya. I fixa't que tu parles d'Alemanya, que també és una situació que conec bé, també, en fi, amb la Bàrbara Rubiró, que també viu allà, doncs hem parlat moltíssim i aquesta situació que explicaves de les delegacions oficials explicant un tipus de discurs mentre l'activisme, la societat civil, ens esforçàvem
per explicar el que creiem que era necessari explicar. És una situació que conec molt bé, que conec de primera mà, i per tant, no, de debò no m'has de convèncer de la necessitat de coordinació de discurs en aquest sentit. En aquest sentit, jo... per aquest perfil institucional que té el Consell de la República sí que espero, i de fet tenim una interlocució una mica més fluida amb el Departament d'Exteriors en aquesta, i més en aquesta legislatura, veurem com anirà. En tot cas, jo no puc parlar pel Departament d'Exteriors de la Generalitat. La meva opinió en el passat ha estat molt clara i ha estat molt dura, a més, en molts casos. Per tant, no ho descobrirem ara. Sí que puc parlar pel que li explicava abans al Toni. I et torno a dir pràcticament el mateix, però no em malinterpretis. Et torno a dir el mateix perquè m'ho crec i perquè crec que és l'única manera. És a dir, aquí sumarem si... d'una banda, establim aquesta confiança amb les entitats que jo crec que ara mateix hi és, i per això, doncs, la pròpia Elisenda va estar en contacte amb vosaltres i de més, i per tant, jo crec que dins del Consell ara mateix hi ha molta confiança i capacitat per dir-se les coses bones i les coses dolentes també, que segur que n'hi ha i segur que n'hi haurà, o més dit d'una altra manera, n'hi ha i segur que n'hi haurà, però alhora això ens permet plantejar des dels discursos que deies tu, que estic absolutament d'acord, fins a les persones, que també estic absolutament d'acord, com li deia abans al Toni, que no ens podem equivocar, perquè això no pot convertir-se en un festival d'egos, parlant en plata, també sóc absolutament conscient de la feinada que s'ha fet des de l'Assemblea Exterior d'Alemanya, perquè un altre cop, com explicava el Toni, l'he estat acompanyant des de la Comissió d'Exteriors de l'Assemblea, des de la Comissió Internacional de l'Assemblea, i fins i tot des de les Assemblees Exteriors en el seu moment, com l'Assemblea d'Alemanya, l'Assemblea Exterior d'Alemanya ha estat una de les més actives i una de les que més èxit ha aconseguit, com deies precisament, perfectament, amb el cas de Die Linke, que desgraciadament, després de tota la feinada que es va fer, a les últimes eleccions van i no treuen ni un diputat. Mira quina mala llet, no? Però sí, jo personalment en soc molt conscient i m'asseguraré, d'una banda, que qui acabi sent representant a Alemanya en sigui molt conscient també. Espero que s'estableixi aquesta confiança i, de la mateixa manera, ja per acabar la resposta, que a nivell de govern de Consell i a nivell de coordinació de comissionat d'acció internacional hi ha una coordinació molt estreta, s'haurà d'establir també aquesta coordinació molt estreta a nivell de representant exterior en aquests països com és Alemanya, on hi ha una comunitat activíssima i que sort que la tenim i que per molts anys la seguim tenint. Té respost tot, em sembla. Agrair públicament també els fora, en frens, algú que ens escolti, perquè també han fet una tasca, o estan fent una tasca inestimable. O sigui, no vull tirar de tota l'assemblea, vull dir que tota gent, i s'ha d'aquesta feina no es pot perdre i s'ha de tenir molt en compte, veig jo, i a veure si ho aconseguim. No, fem camí. Molt bé, gràcies, Adrià. A tu, Rosa. Moltes gràcies als dos. Passem ara a Sant Andrews amb Maria Piral. Endavant, Maria Piral. Hola, molt bona nit. Bona nit, Adrià, estic encantada de conèixer-te. Jo també sóc membre de l'Assemblea i, de fet, tinc la sort de ser la presidenta de la Comissió d'Acció Internacional. I bé, i com ha comentat amb la Rosa... Toni, tens tot... Perdona, que el Toni feia un comentari. Tens tota la raó. Em referia no que no t'hagués tingut diputat, sinó que va tenir un molt mal resultat i va quedar fora del govern quan, diguem, hauria estat una gran notícia si haguessin pogut tenir alguna influència dins del govern. Em referia a això. Perdoneu per la imprecisió que m'ha corregit ara el Toni per missatge.
Perdó, continua, Maria Pilar. Doncs continuï, sí. Et volia fer un parell de preguntes sobre la figura que són els representants internacionals, que crec que podrà ser útil per l'audiència i pels que ens estan sentint ara. En principi, una sobre el nom. Aquí ara, quan has estat parlant d'ells, d'aquesta figura, de vegades els hi has anomenat ambaixadors, de vegades representants internacionals. A mi em sembla que en aquesta figura el nom és molt important. Perquè, per exemple, si tinguéssim el nom de cònsol honorari, és un nom reconegut internacionalment. O sigui, és molt diferent anar a picar portes si et dius cònsol honorari que si et dius representant internacional. Per tant, voldria saber per què heu escollit aquest nom, que a més és una mica confós, perquè nosaltres, els dels membres de l'Assemblea, ja som representants i som representants escollits democràticament per votació, mentre que aquests altres representants no seran escollits per votació. Per tant, em sembla que és un nom que pot portar equívocs i m'agradaria saber la raó. I l'altra segona pregunta és la accountability. O sigui, aquí seran bé, qui serà el responsable? Si seràs tu el que tindràs la accountability, o sigui, t'hauran de fer accountability a tu mateix, no sé, o si depenen del govern o... Sí, això, aquestes dues preguntes. Absolutament. Et responc l'última primer, que és més curta, i després passo al tema del nom, que és importantíssim, com dius tu, i de fet un dels temes que hem estat durant setmanes i setmanes donant-li voltes. Però ara anirem al tema del nom. A la accountability que dius tu, que és importantíssima també. Efectivament, a veure, jo, la meva figura és un comissionat directament per part del president, el president Puigdemont, que em dona aquesta tasca, em comissiona aquesta tasca, m'encomana fer aquesta tasca, m'encomana fer aquesta tasca. Per tant, la meva accountability, en aquest cas, és amb el president, per tant, per extensió al govern, i en tot cas, doncs aquesta és la línia primària, que no vol dir que jo no pugui, doncs, ja establirem mecanismes, entenc, en tot cas dependrà del govern això, però suposo que s'establiran mecanismes per parlar amb l'Assemblea de Representants i, en fi, de totes les maneres que siguin necessàries. Llavors que no tinc cap problema en parlar i en explicar el que sigui necessari. La comptabilitat dels representants en si, però en aquest cas, com que la meva accountability deriva directament d'un encàrrec de presidència, doncs, diguem que passen per mi i passen cap a presidència. Però, d'alguna manera, entenc que vols dir, si això no acaba de funcionar, com deia abans, a qui han de fer fora és a mi, no al president. No? En el cas del president ja se li criticaran altres coses si es considera convenient. Però sí, evidentment, jo assumeixo els errors, per descomptat, que es cometin, individuals, col·lectius, que es puguin cometre, i bueno, espero que a nivell de Consell doncs, puguem celebrar moltes victòries parcials, com a mínim, i alguna victòria total d'aquesta xarxa diplomàtica. Em sembla que venia per aquí la resposta, no? Perfecte. Sí. Tema nom. El tema nom, mira, jo he passat nits sense dormir amb el tema del nom. Perquè, precisament, allò que deia abans a la presentació, la institucionalitat, també passa, com tu deies molt bé també, per la qüestió del nom. I no és el mateix dir hola, bon dia, soc l'ambaixador, o soc el representant exterior, o soc el cònsol honorari que deies, o soc l'amic de no sé què. Aleshores, ara que no, ens, que no que estem entre amics, però diguem que vam arribar a un punt amb el qual era complicat de sortir-ne. Per què? Totes les experiències similars al que estem fent nosaltres utilitzen noms que s'assemblen molt a representants. Representants o delegats. I nosaltres ens havíem plantejat posar-los o ambaixador directament o cònsols honoraris, que era un nom que va circular durant molt de temps. Per què no li van posar cònsol honorari o ambaixadors? Perquè, insisteixo, el nom oficial, de fet en anglès, és Foreign Affairs Representatives.
per què aquest nom i per què no cònsols honoraris o ambaixadors? Això és, ho vam estar circulant amb persones amb molta experiència diplomàtica en casos similars, i aquí no puc donar-te més detalls així en públic ara, però pots imaginar amb quin tipus d'institucions similars ho hem circulat, això. I tots ens van dir el mateix. Si tu vols anar a parlar amb un, truques a la porta, d'un ambaixador o d'un ministre, i li dius, hola, bon dia, sóc el ministre tal, i mira, i veu que ets un, que tu t'has nomenat ambaixador, però no estàs dins del que s'entén internacionalment per ambaixador acreditat per Nacions Unides, passaport diplomàtic, etc, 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 no et rebrà. El mateix per al cònsol honorari, el mateix pel nom de cònsol honorari. En canvi, utilitzar un nom un palet més discret, però que segueix donant aquesta idea institucional de que tu estàs representant alguna cosa real, és molt fàcil, és molt més fàcil passar en determinats estadis, en determinats grups, en determinats lobbies, per dir-ho d'alguna manera. Aquest argument, per mi i pels que estàvem prenent la decisió, va ser definitiu, va ser claríssim. Gent que tenia, és això, molta experiència i en casos similars i en situacions molt, molt similars. Per tant, el nom, doncs amb això estem. El nom oficial serà Representants Exteriors en català i Foreign Affairs Representatives en anglès. És veritat que coincideix el nom representants amb els representants de l'Assemblea de Representants, però també és veritat que els representants exteriors tenen aquesta representativitat que els atorga la moció del Parlament de Catalunya i que els atorga el propi Consell per la República. I jo crec que no hi hauria d'haver problemes, perquè bueno, uns tenen una funció i uns altres tenen una funció, i en tot cas no s'han de barallar uns i altres per la representativitat que tinguin. Moltes gràcies, Adrià. Ja sé que és una mica tard a Catalunya, però encara, si ens permets l'oportunitat d'una pregunta més. Sí, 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 és culpa meva que m'acabo enrotllant molt amb les respostes, perdona, no, però us vaig mirar a la cara i... És molt interessant escoltar-te. Una mica més. Doncs endavant per la repregunta de Patrick, tornem cap a la Catalunya Nord. Molt bé. Acabem de tornar a veure el web del Consell i he vist que les dues llengües que s'utilitzen fins ara són el català i l'anglès. Crec que, per a mi, crec que una eina per poder fer projecció exterior seria poder comunicar en altres llengües, a més del català i l'anglès. A partir de quan es podrà veure unes comunicacions del Consell, per exemple, en castellà, en francès, en italià i en alemany, i així donar-se potser més eines per poder fer el màxim possible i de manera completa, com ho has dit, aquesta projecció exterior. Sí, tens tota la raó. Ara mateix la comunicació bàsica és català i anglès i falten llengües. Estic completament d'acord. També et dic, això va una miqueta més enllà del que és el meu comissionat, que va més a nivell de comunicació general del Consell. És un tema que està sobre la taula, que en vam parlar ja per la roda de premsa de Brussel·les, i que espero que bastant aviat puguem tenir algun resultat en aquest sentit. Però saps que el tema de les traduccions és molt complex, molt feixuc, i que bueno, fins ara mateix, el Consell tenia i té encara una estructura molt, molt, molt prima, i els voluntaris que hi ha, doncs tampoc no els pots estar
carregant de traduccions i de més. És bàsicament una qüestió d'esforços o de càrrega versus resultats. Però ja et dic, la bona notícia és que està sobre la taula i que molt aviat, almenys un parell de llengües més haurien de començar a tirar, i més endavant, doncs, a mesura també que tinguem representants en diversos països, doncs almenys tenir prou informació en la llengua d'aquests països, que no cal que sigui tota la informació del Consell, però algun missatge més direccionat, com el que mencionava abans la Rosa, no? Doncs, Alemanya poder tenir almenys alguns missatges concrets en alemany, algunes notícies concretes en alemany, etcètera, etcètera, etcètera. Gràcies, Adrià. Passem ara amb la Rosario Palomino, a Barcelona, portaveu de No amb canvis de llengua. Des d'aquí donem suport a aquesta plataforma. Endavant, Rosario. Moltes gràcies, Martí, i moltes gràcies, Adrià. Ja sabeu que la meva tasca sempre està lligada a la llengua, i justament associat al que estava preguntant el Patrick con respecte a les llengües, també havia pensat, arrel de una de les xerrades que ens va donar la Carme Junyent con respecte a les llengües minoritzades o minoritàries, pensant en mi sempre intento fer aquest punt de reciprocitat. Per exemple, aquí a Catalunya viuen, si no m'equivoco, aproximadament 1 milió d'immigrants. Podrien agafar des de les, diguem-ne, a partir dels països que tenen major quantitat d'immigrants, no sé si ara mateix, per exemple, és el Marroc, que una de les llengües podria ser l'àrab, per exemple, per poder explicar a totes aquestes persones que el Consell Català, el Consell per la República també estarà dissenyat per ells com ciutadans catalans. Pensar també, doncs, en altres llengües, no només les dels països catalans, que serien, doncs, l'italià, el francès i el castellà, sinó doncs, lligada, doncs, això als col·lectius d'immigrants que tenim aquí, no? És una forma d'incloure'ls, de recordar-los que el dia que Catalunya sigui independent serà bo també per a ells, no? Perquè de moment no estem treballant amb aquestes persones, que jo crec que la majoria d'elles ni tan siquiera saben que existim, no? I fer aquest punt de reciprocitat, no només, per exemple, penso, anar a Perú i poder parlar amb gent de Perú sobre la independència de Catalunya, sinó els peruans que ja radiquen a Catalunya també poder parlar amb ells sobre el Consell per la República. No sé com ho veus o si ho veus massa utòpic, això que estic dient. Gràcies. Rosario, tu sempre em dones més feina. sense bromes. A veure, tot, tu has plantejat dues coses, eh? Una amb la qual jo no hi tinc gaire cosa a veure, que seria la pura idea més de la comunicació interna al país, i que això, doncs, també al final, com en qualsevol organització, és una qüestió dels recursos possibles, i que en tot cas, escolta, parlem-ne, però aviam, el meu mandat es tracta, diguem, el meu objectiu passa per convèncer gent a fora. Convèncer gent a dins és l'objectiu d'altres. I per tant, jo intentaré centrar-me a convèncer gent a fora.
si amb alguna de les accions que fem per convèncer gent a fora podem aprofitar-la per convèncer gent a dins també, oli amb un llum, genial. Ara, això no vol dir, insisteixo, això no vol dir que sigui menys important. Tot és exactament igual d'important. Però diguem, a mi m'han agafat i m'han donat un encàrrec que és convèncer institucions, de primer muntar una xarxa diplomàtica a l'exterior i convèncer institucions, partits, etc, a l'exterior. I en funció d'això espero fer-ho el millor possible. Et mentiria si no et digués que algunes accions per poder conjuminar aquestes dues coses s'han discutit, però encara és molt d'hora. Estem començant, i ara mateix l'obsessió és construir aquesta primera xarxa diplomàtica per començar aquesta fase. Com que tu també ets membre de l'Assemblea de Representants, tu tens moltes més vies que jo, en realitat, per circular aquesta idea cap amunt i cap al govern. I si algú altre doncs, pot agafar la funció de convèncer gent a l'interior o alguna altra organització o alguna altra entitat o alguna altra... Escolta, jo encantat, ja saps que completament a favor i amb el que es pugui ajudar i el que es pugui col·laborar sempre, sempre, sempre a favor. Moltes gràcies, Adrià. Doncs ja no hi ha més preguntes. Si em permets a mi fer una pregunta... I tant. Si només són 2:15 de la matinada. No passa res. Doncs sí, jo un cop ha passat, mitjanit, ja tot són bruixes. Aquí són, que són les 5, aleshores. Sí, les diferències horàries són molt, molt complicades. Les 5 de la tarda, clar, a Mèxic són les 5 de la tarda. Sí. Encara fa un calor que bé. Però bueno, el que et volia preguntar és més o menys quina seria la relació que hi hauria entre els diferents agents. És a dir, ara mateix doncs, els països en els que hi ha una delegació doncs queda molt establert quin és el paper de la delegació, quin és el paper, per exemple, del centre cultural, en aquest cas, per exemple, jo formo part de l'Orfeó, etcètera, no? Doncs amb l'entrada d'aquest nou agent, d'aquest representant diplomàtic, doncs com s'organitzarien entre tots, saps, per no precisament trepitjar-se el treball? Sí, a veure, això té a veure amb les preguntes que ja han fet el Toni, la Rosa, no? Sí, aquí la Mercè diu sumem, efectivament, no? Això seria l'esperit en general, però entenc que tu vols una resposta una miqueta més concreta. Clar, la resposta més concreta te la podré donar quan puguem començar a concretar país per país, perquè el que deia abans, no? Quan li responia la Rosa, Alemanya... hi ha una sèrie d'assemblees exteriors, hi ha una sèrie de gent implicadíssima, també d'acadèmics, de gent de moltíssim nivell que porten molts anys treballant la qüestió, per tant, hi haurà d'haver un tipus de relació, i en altres països on hi ha molt menys o ha estat molt més desperdigat, o en fi, segons la situació doncs haurà de ser una altra. També hi ha països on hi ha delegació i hi ha països on no hi ha delegació. I encara puc ser una mica més mala persona. Hi ha països on hi ha un delegat o delegada que fa millor la seva feina i hi ha països on hi ha un delegat o delegada que no fa tan bé la seva feina. I aquí, doncs, insisteixo, nosaltres venim a complementar i venim a complementar aquesta part més institucional. Per tant, entenc que no ens hauríem de trepitjar per res amb la feina que pugui fer l'Orfeó o amb la feina que pugui fer el Casal. Això no vol dir que no ens haguem de coordinar. Evidentment, ens hem de coordinar. Evidentment, en cada cas, en cada país, i entenc, a més, que en molts casos ja teniu una sèrie de reunions periòdiques, una sèrie de comunicacions periòdiques. Alguns sé que tenen grups de WhatsApp, altres sé que tenen grups de Signal, altres sé que... En fi, cada país funciona d'una manera... insisteixo, nosaltres venim a ajudar i venim a complementar amb l'aval que ens dona aquest poder representar el poble de Catalunya en determinades reunions, en determinades negociacions, i per tant, aquí ens centrarem. Em sap greu no poder-te donar més detalls, però clar, mentre no tingui un o una representant a Mèxic que pugui dir, mira, poso la mà al foc i a més que l'haguem ja discutit
amb l'assemblea, que tothom estigui molt d'acord amb que aquesta persona pot representar bé els interessos del poble de Catalunya a Mèxic, no podem començar a establir aquesta relació, aquesta coordinació. Gràcies, Adrià. Tenim una última pregunta, de veritat, em sap molt greu, perquè tu ja... Tranquil. Doncs, Míriam Esther, endavant, des de Mendoza, Argentina. Hola, és curteta. Una consulta, com estan cercant representants per tot arreu, els capacitaran, els donaran un speech que el representant de Tòquio digui el mateix que de Santo Domingo, els prepararan perquè serà gent comú, o sigui que no han estudiat per relacions exteriors. Aquesta és la pregunta només. Merci. Oui. Mira, Míriam, gràcies per fer la pregunta, perquè no és una cosa que no he pensat explicar-ho abans, perquè tampoc no es pot explicar tot, no? Però vull dir que no sempre estic doncs, explicar-ho tot, però que és important, és veritat. Sí, estem preparant un sistema de formació amb alguns partners importants, per donar una formació diplomàtica específicament dissenyada per el tipus de feina que hauran de fer aquests representants. I sí, també això que és un speech, no només un speech, diguem, funcionarem com funciona un ministeri que funciona bé, vaja, que és que aquí cada setmana hi haurà una interlocució directa, hi haurà uns argumentaris també en base que han de ser els mateixos. Vaja, com funciona un ministeri, no sé quants de vosaltres heu tingut, però vaja, les xarxes diplomàtiques funcionen així, hi ha un cert nucli central que envia una sèrie d'informacions, una formació contínua també i una sèrie de claus perquè aquestes persones funcionin totes defensant els mateixos interessos amb l'accent de cada lloc, però defensant sempre els mateixos interessos. Merci. Gràcies. A tu. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Adrià, per compartir-nos aquesta nova visió del Consell de doncs, donar un impuls a l'acció exterior de Catalunya de manera lliure. Doncs crec que a tothom ens ha quedat molt clar doncs, l'objectiu d'aquest Ministeri d'Exteriors. I doncs, Cristian. Res, igual, moltíssimes gràcies. També felicitar-nos per fi haver reprès la iniciativa. Em sembla que és clau. I bé, recordant-vos que aquest dilluns tenim el programa especial sobre Ucraïna amb un gran expert, com és l'Abel Riu, que és el director de l'Oficina Internacional de l'Assemblea Nacional Catalana i expert en Rússia i Ucraïna i del Catalunya Global Institute. Molt bé, doncs, dit això, toc de castellers i quedeu-vos a l'Off the Record si podeu. Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels tres casals de l'Equador. Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito, Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producció avi.telesonda.com. Des de Ràdio TV de Casal Català de Guayaquil.